Estem entrant dins de la Setmana Santa, hem començat amb el diumenge de Rams, i és molt important doncs, tenir clar que aquests dies són el centre de l'any litúrgic i, per tant, el centre de la vida cristiana. Aquests dies seran molt importants i és molt important que, en la mesura de les possibilitats de cadascú, de poder participar de les celebracions centrals, són tres, bàsicament. El Dijous Sant, la missa de l'últim sopar, el Divendres Sant i la Vetlla Pasqual, el dissabte al vespre. Aquestes tres celebracions són el centre de l'any litúrgic i tenen una unitat. És com un dia que dura tres dies. El primer dia és el Dijous Sant. El Dijous Sant uneix Eucaristia i servei. Llegirem en l'Evangeli com Jesús s'abaixa i es posa a rentar els peus dels deixebles. Una Eucaristia, una vivència de l'Eucaristia sense que ens porti al servei, no existeix. No estarem participant bé de l'Eucaristia. En segon lloc, doncs tenim això, l'Eucaristia en si, que l'Eucaristia ens està donant el sentit, amb les paraules de Jesús, ens està donant el sentit que li vol donar a ell a la seva mort el dia següent, que és el divendres. Divendres Sant canvia totalment, la celebració té dos centres, l'ambó i la creu. L'ambó és el centre de la primera part de la celebració, on hem de meditar, contemplar la creu des de la paraula de Déu. Què ens diu la paraula de Déu? Què ens dirà Isaïes? En l'Evangeli llegirem un altre cop la passió. La passió, segons Sant Joan, perquè és molt més profunda que les altres tres i veu molt més darrere dels fets que aparentment podem veure, doncs darrere hi ha molt més, i és el que ens mostrarà Joan. Segona part, la creu. La creu és el centre, està posat al centre de la celebració. Per què? No perquè faci bonic, o perquè ara que parlem de la creu posem la creu al centre, sinó està posada al centre per contemplar-la des del silenci i unir-nos, doncs acompanyar Jesús en la creu i fer-nos conscients que nosaltres també hem de carregar aquesta creu. El gran mal del món, el gran absurd del món i el que el món no entén és com és que hi ha mal si existeix Déu. I això porta molta gent a no creure. És un sense sentit el mal pel mal, el sofriment pel sofriment. I nosaltres unint-nos a la creu de Jesucrist se li dona un sentit al nostre sofriment. Per tant, és un dia divendres sant de pregària. De pregària davant de la creu. Agafeu-vos una creu i pregueu davant de la creu. I dieu, uah, Senyor, tot això és petit per mi. Senyor, jo també vull participar d'aquesta creu. Encara que em costi, encara que sigui difícil, encara que el primer que em passi pel cap és abandonar la creu i refugiar-me en les meves seguretats. Però jo vull estar aquí, Senyor, jo vull estar aquí perquè veig que en això li puc donar un sentit a la meva vida. I arribem al dissabte sant, al vespre, que ja serà diumenge, i celebrem la Vetlla Pasqual. És la nit de les nits, la nit més important de tot l'any. Té quatre parts, aquesta celebració, i cada una edifica sobre l'anterior i, per tant, arriba al punt culminant en la celebració, en la litúrgia de l'Eucaristia. Sempre, sempre. L'Eucaristia és el centre, la font, el pic de la vida cristiana, el punt més alt, el cim de la vida cristiana. Tot es va construint per portar cap a l'Eucaristia. Una Eucaristia que no haurem celebrat des del dijous, perquè el divendres combregarem amb el cos de Crist consagrat el dia anterior, perquè com que el Senyor mor i el Senyor és la font dels sagraments, doncs no podem celebrar l'Eucaristia. La celebració, quatre parts. La primera, la litúrgia de la llum. S'encén el ciri pasqual, que és el símbol de Crist ressuscitat, que és la llum que il·lumina les tenebres del món. I és aquesta llum que il·lumina el camí dels homes. I aquesta llum que es posa al costat de l'ambó és la que ens il·luminarà la segona part de l'Eucaristia, de la Vetlla Pasqual, que és la litúrgia de la paraula. La litúrgia de la paraula comença des de la creació d'Adam fins a la resurrecció. És contemplar tot el que ha fet el Senyor
en la història de la salvació, com s'ha posat a dins del fang nostre. Imagineu-vos la imatge de Déu pastant l'home, embrutant-se les mans amb el fang. Doncs això ha fet amb nosaltres per fer-nos una creació. I no n'ha tingut prou amb això, sinó que ens ha fet una creació nova en Crist. Arribem a la tercera part, que és la litúrgia baptismal. Aquí el símbol principal és l'aigua, l'aigua del baptisme. Nosaltres tindrem la sort aquest any que la Laura, del grup del Cristian i el Toni, que no està batejada, serà batejada aquesta nit. I, ostres, és molt, molt fort i molt maco. És el dia més adient per poder batejar algú, la vetlla pasqual. És unir-se, no?, aquesta Pasqua de Crist, de mort per donar vida. Doncs també la Laura, en les aigües del baptisme, doncs morirà per donar vida. I quina vida, no? I és un moment també per recordar nosaltres les nostres promeses fetes al dia del baptisme i que ens porten a una responsabilitat. A rebutjar el mal, el diable i totes les seves accions, per abraçar la fe en Déu, confiar en Déu i abandonar-nos a ell. I finalment, l'última part és el centre de la vida cristiana. La vida cristiana ha de ser una eucaristia, una acció de gràcies. Quina cosa més important hi ha pel gra de blat que ser triturat, que deixa de ser un gra de blat triturat fins a farina, pastat i transformat pel foc en pa, i encara hi haurà una segona transformació, que serà transformar aquell pa en cos de Crist. Què hi ha més important pel pa que transformar-se en cos de Crist? I el vi, el gra de raïm, quina és la seva missió més important? Doncs transformar-se, esclafar-se, transformar-se en suc de raïm per fermentar i després poder ser transformat en cos, en sang de Crist. Quina missió més important hi ha en la nostra vida que també ser transformats, com el pa i el vi, en cos de Crist i sang de Crist? Doncs transformar-nos nosaltres mateixos en Jesucrist. I això només ho pot fer l'Esperit Sant. Doncs la nostra vida també ha de ser això, deixar-nos traspassar per l'Esperit Sant, perquè nosaltres ens convertim en cos i en sang de Crist, en un altre Crist. Per això és el centre de l'any litúrgic, la Pasqua. Perquè si Jesucrist no hagués mort i no hagués ressuscitat, jo no podria dir que viu en mi. Si només hagués mort, jo no podria dir que viu. Però si ha ressuscitat i té nova vida, jo puc dir que viu en mi. I Crist s'encarna. Crist passa per aquest món. Crist està amb els qui sofreixen. Crist entrega la seva vida. Crist mor, Crist ressuscita, perquè jo pugui dir: és ell que viu en mi. Això és el centre de la fe. Això és el centre de la vida cristiana. I tota la resta seran conseqüències. Per això la Pasqua és el centre de l'any litúrgic. Perquè sense la resurrecció la nostra fe no té sentit. I sobretot també per transformar-nos en el seu cos i en la seva sang, és a dir, en ell. I aquí no s'ha acabat tot. El temps de Pasqua és un temps per desplegar aquesta potència de la resurrecció. Tot això que Crist ha fet per nosaltres, tot això, com un torrent d'aigua, ho anirem vivint en aquest temps de Pasqua. Doncs ja veieu quantes coses hi ha, en aquest misteri i en aquests dies tan importants. Per això és, torno a repetir, és molt important, doncs, uns dies dedicats a Déu. Perquè si al centre de l'any litúrgic no hi som nosaltres, la resta de l'any litúrgic no té sentit. Quin sentit té venir els diumenges de Quaresma per preparar-nos per la Pasqua, si després, quan celebrem la Pasqua, no hi som? És a dir, per què ens hem estat preparant? Per viure què? Si jo no hi soc el dia del Triduum Pasqual, si no estic a la celebració del dijous, del divendres i del dissabte, quin sentit té haver-me estat preparant totes aquestes setmanes si no és per viure aquest temps de Pasqua?